4 dies de xerrades, tallers, reunions i presentacions d'empreses, productes i serveis al voltant de la tecnologia mòbil. No és el Mobile World Congress, és el 4 Years From Now, que se celebra en paral·lel al Congrés Mundial del Mòbil. Aquí els ulls no es fixen en les grans corporacions multinacionals que lideren el mercat, sinó en els emprenedors i les empreses emergents que busquen mostrar-se al món i fer-se lloc en el sector. El nostre objectiu és complementar totalment el programa del Mobile Congress. Aquí el protagonista és la startup i aquí és el lloc on l'emprenedor amb un sol de matí pot veure molts projectes i on la startup pot tenir capacitat de brillar i cridar l'atenció, cosa que el Mobile Congress pel tamany del propi esdeveniment li és molt difícil. Precisament per oferir més espai a les joves empreses s'ha creat en aquesta segona edició l'Innovation Market. Són 4.000 metres quadrats d'expositors perquè les empreses emergents puguin vendre les seves virtuts, atraure possibles inversors i aconseguir una visibilitat que difícilment trobarien al Mobile World Congress. Para nosotros encontrar allí una startup relevante es como una aguja en un pajar. Que al mismo tiempo tenga lugar el 4 Years From Now, que se centra específicamente en startups, es una maravilla para nosotros porque te pone muchas más compañías en el contexto que es relevante, mucho más accesible, mucho más... está la paja separada del trigo. De fet, servir de punt de trobada és el principal objectiu d'aquest esdeveniment, que pretén reunir més de 650 empreses emergents amb 150 societats d'inversió de tot el món. Hay gente que tiene los recursos, como son estos inversores, quieren poner el dinero, tú tienes un proyecto, necesitas el dinero, esto te conecta, ¿no? Entonces, pues buscas el networking, que a cualquier nivel puede ser bueno, pero sobre todo con ellos, ¿no? Pues encontrarte con ellos y tener la oportunidad, que a lo mejor con una persona de China o de Nueva York, pues no es tan sencillo estando en España. Tienes renombre, es conocido, entonces sabes que si vienes aquí vas a conectar con esa gente. Durant aquests 4 dies també passaran per aquí més de 150 conferenciants, com els consellers delegats d'Indiegogo i de Shazam, o Philippe Botteri, soci del fons que va invertir en les fases inicials de Facebook, Dropbox o LinkedIn.